El plàstic general estalvia aigua a l'hora de regar, estalvia herbicides perquè clar, tapa molt, a més els carabassons fan que no s'embruti i està més aïllat a l'hora de que hi hagi algun fong. Llavors, hem passat a posar el plàstic biodegradable perquè m'estalvia molt de temps a l'hora de recollir-ho, perquè clar, això s'ha de passar, s'ha de caragolar, s'ha de treure i porta més feina. Llavors aquí només cal llaurar i ell mateix es desapareix, ell sol. I no en deixa residus al terra, perquè hem acabat fent cultiu de cebes, que llavors els residus del plàstic se queden enganxats als arrels. Per preparar, per posar el plàstic, fem, llaurem, ho deixem ben pla, que es pugui d'això, posar bé, posem una màquina, ho col·locam una màquina de posar plàstic, el mateix col·locar el plàstic també col·locam la cinta de rec. Aquesta cinta de rec també la col·loquem. I bueno, i llavors la màquina va anant corrent. Facilitat, té els mateixos problemes de posar aquest plàstic que l'altre convencional. El problema que té aquest plàstic és que si està massa temps posat a la terra, llavors se degrada molt fàcilment. És un gran problema. Per tant, el que fem és que 7 o 8 dies abans de plantar és quan el col·loquem. Llavors encara no està degradat. Cosa que si tardem més, a la que tardem pues, un mes a plantar estant col·locat, el plàstic se degrada. El que té aquest és que és més car de col·locar. És una tercera part aproximadament més cara que l'altra.